Posa la teva xinxeta, el mapa pam a pam, és un projecte de Setem Catalunya per introduir els valors del consum responsable i l'economia social i solidària a les aules dels instituts a través de la metodologia de l'aprenentatge servei. Enguany hem realitzat el projecte a l'Institut Consell de Cent, situat al Poble Sec de Barcelona, on estudien joves d'aquest barri i també del Raval. Hem treballat amb 4 classes de tercer d'ESO, és a dir, amb una 70ena de joves d'entre 14 i 16 anys. En aquest projecte, durant les classes de socials del dimarts, hem anat fent diverses dinàmiques. Productes que consumim dia a dia, de qui hi ha darrere d'aquests productes, o sigui, a les empreses i tot. Igualtat de gènere, llibertat d'expressió. El projecte s'estructura en dues fases. La primera és la fase d'aprenentatge, que consisteix a transmetre uns coneixements a l'alumnat mitjançant tallers participatius i vivencials. Nosaltres d'aquí un temps estarem buscant un banc, comprant coses amb més quantitat, llavors és millor que ens conscienciem ara ja i per al futur. Que no caguem el futur. El taller que vam fer sobre l'explotació infantil em va interessar molt perquè jo, quan era petit, estava al meu país i veia molta gent que estava fent explotació infantil. I jo, des d'allà, ja tenia una idea de l'explotació infantil. Quan van dir en la classe el tema, pues, em va interessar molt. Totes aquestes joves han participat en 10 sessions a l'aula, en què, mitjançant dinàmiques, hem reflexionat sobre el procés de producció dels productes que consumim. Hem parlat de l'alimentació, del tèxtil, de l'electrònica, dels bancs i hem treballat dels criteris que promou l'economia social i solidària, com ara la proximitat, el comerç just, la sostenibilitat ambiental, el gènere o la democràcia interna. Durant la segona fase, la de servei, els joves apliquen els aprenentatges adquirits fent un servei comunitari al barri. En aquest cas, el servei ha consistit a entrevistar 10 botigues i entitats del barri amb el qüestionari PAM a PAM, que posa a prova el grau de compliment dels criteris d'economia social i solidària de cadascuna d'aquestes iniciatives. Després de les entrevistes, les diferents botigues i entitats se situen al mapa www.pamapam.org i així es fan accessibles a tota la comunitat. Per exemple, que el comerç just avui he descobert que és més comú del que sembla, que molta gent el coneix. La majoria de vegades tu compres sense pensar, però ara quan ja saps qui l'haurà fet, si hi ha hagut explotació infantil o li han pagat justament a la persona que l'ha fet. I quan compres alguna cosa ara, és com, ja saps que qui ha estat fent això, sí. I això, i ha passat per una mica de pena.